per iniciar l'acte de lliurament dels Premis Joan Avilarnés dels Treballs de Recerca de Batxillerat pels centres educatius de Terrassa, Matadepera, Viladecavalls i Vacarisses. Aquest any, un any de pandèmia, el format d'aquest acte és excepcional, és com tot el curs. I llavors aquesta vegada li hem demanat a l'Escola Sant Llorenç del Munt de Terrassa la possibilitat d'emetre aquest acte des del seu plató de televisió, el Sant Llorenç Televisió. I aquí estem. Ara, de seguida, esbrinarem i desvetllarem quins han estat els treballs millor valorats pel nostre jurat, que ho han tingut molt difícil. Però abans de començar, potser que hauríem de saber qui era la Joan Avilarnés i per què aquests premis porten el seu nom. Joan Avilarnés, el nom d'una dona valenta, lluitadora, que va fer de la seva passió, la fotografia, el seu ofici, el fotoperiodisme, sent pionera, obrint portes. Com aquests premis, que ara porten el seu nom, obren oportunitats a l'alumnat perquè vagi més enllà, sentint-se en nous coneixements, sigui pioner. Donem la benvinguda a Jean Michel, home de na Joana, que us vol adreçar unes paraules a vosaltres, joves estudiants. Moltes gràcies, Jean Michel, moltes gràcies per la teva generositat. Hola, m'alegro. Un día, una sobrina de Juana, una mujer de 19 años, le pidió que le diera un consejo para tener éxito en la vida. Juana dijo, más que consejo, yo me basaría sobre mi experiencia y que reside en dos palabras, esfuerzo continuo y perseverancia. Esfuerzo y perseverancia unidos forman una unión infalible. Te ayuda a no abandonar a la primera desaventura. El esfuerzo, que es una auténtica igualdad entre todos nosotros, me ayudó a empezar de nuevo y me permitió avanzar. La perseverancia, me explicaba, me ayudó a lograr mi objetivo, hice que llegue al éxito, a la recompensa que guerrillete de tu vecino. Así que con tenacidad se obtiene la meta. Nada de desesperación. Adelante, el triunfo os espera. A plus. Coucou, je disais en espagnol que Joana était convaincue que grâce à l'effort, continu et la persévérance, lui permirent d'arriver et de connaître le succès. Donc, rappelez-vous, l'effort et la persévérance vous permettront d'arriver à votre but. Ne vous désespérez pas, vous y arriverez. Je suis sûr, le triomphe vous attend. Bye bye. Hello, boys and girls. I was telling in Spanish and French what Joana was sure about her success was based on a permanent effort and like perseverance. Perseverance like that curious object that NASA has put on Mars. So don't give up. With permanent effort and perseverance, you will get your success. Don't give up easily. Okay, you were going to be successful. All the best. Aquests premis, els treballs de recerca de batxillerat, els convoquem conjuntament amb l'Ajuntament de Terrassa, l'Ajuntament de Viladecavalls i el Departament d'Educació, concretament el Centre de Recursos Pedagògics d'aquí de Terrassa.
És per això que li hem demanat a la directora adjunta dels serveis territorials del Departament d'Educació al Vallès Occidental, la senyora Esther Rivera, si ens podria adreçar unes paraules, sobretot als alumnes, als tutors, a les famílies d'aquests alumnes que han participat en aquesta convocatòria dels Premis de Trabes de Recerca. La podem sentir. Hola, molt bon dia a tothom. Avui, des d'aquí, des de la Direcció dels Serveis Territorials d'Educació al Vallès, ens complau moltíssim poder participar d'aquesta 21a edició dels Premis de Treball de Recerca de Batxillerat de l'alumnat de Terrassa. Ens permet agrair, ens permet reconèixer i ens permet encoratjar a cadascun dels alumnes mereixedors d'aquest premi. A tots els alumnes de segon de batxillerat, donar-vos les gràcies per la feina que heu fet en un any tan complexa. A les famílies que els heu acompanyat i al professorat que heu estat amb ells, agrair-vos especialment també tota aquesta tasca. Agrair, com no pot ser d'una altra manera, a l'Ajuntament de Terrassa i al Centre de Recursos per fer possible aquest acte. Especialment aquest reconeixement a aquests alumnes de segon, que a més són mereixedors d'aquest premi. Agrair-vos perquè, veient les temàtiques dels vostres treballs de recerca, a les persones que ja, diguem, podem dir que som grans, ens reconforta saber que ens deixareu un món millor, perquè us preocupeu per la política, l'economia, l'educació, el benestar, les relacions socials, les persones, els drets, la tecnologia, la ciència, la investigació, i això ens fa pensar que deixem un món en mans de grans persones. Gràcies per la feina que esteu fent i encoratjar-vos, com no pot ser d'una altra manera, a tirar endavant amb la força de la vostra joventut. Encoratjar-vos a fer una miqueta de Joana Viernes, que és la persona que porta el nom del certamen que avui estem aquí commemorant, perquè ella era impetuosa, era curiosa, era transgressora i gràcies a això va poder fer tota la feina que va fer. Potser és un model a seguir, potser és una manera d'entendre la vida, tirar-se endavant, engrescar-se, ser curiós i permetre's equivocar-se quan les coses no són com volem. Moltes gràcies a cadascun de vosaltres, endavant i molts èxits i molts encerts. Seguidament, passem la paraula a l'alcalde de la nostra ciutat de Terrassa, el senyor Jordi Ballar, que us vol adreçar doncs, tot un comunicat i vol posar en valor els Premis Joana Viernes i també doncs, la feina i l'esforç de tots i totes vosaltres. Endavant! Benvolgudes i benvolguts, Terrassa és una ciutat on l'educació, la investigació i l'emprenedoria sempre hi tenen un pes molt important. Per això és una gran alegria aquest any saber que els Premis als Treballs de Recerca de Batxillerat donaran el nom d'una terrassenca que és un exemple clar d'apoderament, de creativitat, de feminisme i d'innovació. M'alegra molt saber que aquests premis porten el nom de la Joana Viernes, una persona amb qui m'unia un vincle especial i que va ser tota una pionera en el fotoperiodisme, superant l'estigma de ser dona en una feina que es vinculava als homes. Avui els protagonistes i les protagonistes sou vosaltres, els i les alumnes que heu dut a terme uns treballs que posen en valor la vostra feina i capacitat de recerca i d'investigació. Gràcies al professorat, als equips directius, a les famílies i als serveis tècnics que feu possible aquest premi. Segur que avui la Joana seria aquí amb el seu gran somriure i fent-vos fotos amb la seva mirada artística i periodística perquè la vostra feina es pugui recordar sempre. En un present, encara incert com el que ens toca viure, vosaltres sou l'esperança en un futur millor. Moltes felicitats. Ara escoltarem la interpretació d'un trio d'arpes d'alumnes de l'Escola Municipal de Música Conservatori de Terrassa a càrrec de la Irina García Alejandre, l'Adrià Castillejo Comelles i la Marina Serra Sancho. La peça es diu Ostinato i l'autoria és d'Agnès Alouges. Endavant! Thank you.
M'agradaria donar-vos unes dades de participació en l'edició d'enguany dels Premis Joana Viernés. S'han presentat als Premis 26 treballs, la majoria d'ells individuals i 7 presentats en parelles o en grup petits. Heu participat 10 nois i 23 noies. Les localitats participants han estat 4, totes les de la nostra zona educativa: Terrassa, Matadepera, Vacarisses i Viladecavalls. Han participat 9 centres en total, 7 instituts públics i 2 centres concertats també. I els 26 treballs han estat repartits en 5 categories: la categoria local, amb 3 treballs, la categoria escènica i artística, amb 5 treballs, i després la categoria científica, tecnològica, humanística i social, amb 6 treballs cadascuna. Moltíssimes gràcies a tot l'alumnat que s'ha presentat en aquest certamen i heu creat uns treballs de gran qualitat i una recerca molt bona. Vull donar també les gràcies a les 10 persones del jurat que han estat llegint els treballs, que els han estudiat amb detall i que els han valorat amb molt carinyo per arribar al fallo que us presentem avui. Totes aquestes persones han valorat la gran qualitat dels treballs i us feliciten per haver fet aquestes recerques. Els membres del jurat són, a la categoria local, Domènec Ferran i Joan Rueda; a la categoria humanístico-social, Lídia Campà i Albert Martí; a la categoria artística-escènica, Júlia Poltronieri i Marion Betriu; a la categoria científica, Maria Lluïsa Sorrellés i Núria Salan; i finalment, a la categoria tecnològica, el David González i l'Álvaro Luna. Nois i noies participants, arriba l'hora de la veritat. Us deixo amb l'alumnat de l'Escola Sant Llorenç, alumnes grans que donaran un premi als grans alumnes de batxillerat. Molta sort per a tothom. Bon dia a tothom. Jo sóc l'Axel i aquesta és la meva companya Federica. Hola, bon dia. Com esteu? Segur que igual de nerviosos que nosaltres. Som alumnes de 5è de l'Escola Sant Llorenç del MUC i avui estem molt contents de poder ser-hi en aquests Premis Joana Viernés 2021. Moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat de poder participar en aquest acte tan important per a la ciutat de Terrassa, Matadepera, Vacarisses i Viladecavalls i poder fer entrega dels premis en cadascuna de les diferents categories. Així és, Axel, l'alumnat que participa en aquesta categoria tecnològica s'ha aproximat en la recerca de tècniques tecnològiques que permeten un apropament rigorós i crític per a la realitat humana. Federica, crec que ha arribat el moment de veure els candidats i candidates al Premi Joana Viernés 2021 en la categoria tecnològica. Sí, Axel, així, els candidats i candidates que es presenten a la categoria amb els seus treballs de recerca són Adrián Lozano i la Sara Sacristana del Col·legi Sagrat Com amb vivendes flotants minimalistes, la Irene Balta i la Cristina Martín de l'Institut Can Jofresa amb la qualitat i el sabor de l'aigua a Terrassa, l'Abel Bartolomé i el Genís Viaplana de l'Institut de Viladecavalls amb massa i aerodinàmica influència en el funcionament d'un cotxe, Maria Sánchez de l'Institut de Terrassa amb emissions ionitzants a l'hipogea catalana, Mireia Navarro de l'Institut de Matadepera amb cotxes compartits i Natàlia López de l'Institut de Vacarisses amb com afecten les tecnologies al desenvolupament cognitiu. Molta sort a tothom, realment heu fet una bona feina. I el Premi Joana Viernés de la categoria tecnològica és pel treball emissions ionitzants a l'hipogea catalana, de la Maria Sánchez. Enhorabona. Felicitats, Maria. Adéu. Jo sóc la Maria Sánchez Sánchez, estudiant de segon de batxillerat de l'Institut de Terrassa, i aquest és el meu treball de recerca titulat Emissions radioionitzants a l'hipogea catalana. Els objectius principals que em vaig marcar per tot terme el projecte van ser la construcció d'un detector de radioactivitat senzill i fer mesures de radiació sota terra. La hipòtesi en què em vaig basar per fer el treball va ser que sota terra detectaria menys radiació que a l'exterior. Vaig decidir fer aquest treball ja que junta dues de les meves passions, que són la física i l'espeleologia. El treball es divideix en dues parts, el marc teòric i el treball pràctic. I el treball pràctic en si mateix es divideix en tres parts. La primera és la construcció del detector de radioactivitat, la segona, proves del detector amb diferents minerals de laboratori, i la tercera, proves del detector en una cavitat a Sant Llorenç del Munt.
Les conclusions extretes amb el treball han estat molt profitoses, ja que he assolit al 100% els meus objectius. En canvi, la hipòtesi que em vaig plantejar la vaig descartar totalment, ja que dins de la cavitat vaig detectar molta més radiació que a la superfície. Moltes gràcies i espero que us hagi agradat. Bon dia a tothom. Ara continuem amb l'entrega de premis. Quina emoció, oi? I tant, Macra. Quina emoció estar aquí de presentar-vos a tota l'escola i poder repartir els premis i de la recerca. D'aquesta manera, destaqueu que l'alumnat que participa en la secció Artístic i Streaming està interessat en els fenòmens artístics, l'expressió i la creativitat. Són alumnes interessats pel món del teatre, de la dansa, de l'escena, de la comunicació audiovisual, de la producció i gestió cultural, entre altres. Nora, si et sembla, anem presentant els nostres candidats i candidates i els seus treballs de recerca. D'acord, Macra. Així els treballs presentats són... I am a woman, treball presentat per la Ivette Espejo del Col·legi Sagrat Cor. Evolució de portades. De Vogue, del 1920 al 2020, presentat per la Andrea Basurto i l'Elisabet Maiesa de l'Institut Torre del Palau. Creació d'un curtmetratge, treball presentat per la Xenia Peña i per la Laura Melgar de l'Institut de Viladecavalls. El Boscos i el Jardí de les Delícies, treball presentat per l'Esteban Rodríguez de l'Institut Cavall Bernat. La transformació d'una casa unifamiliar en un restaurant. Treball presentat per la Ivette González de l'Institut de Vacarisses. Molta sort a tothom. Felicitat per la feina feta. I el premi Joana Viernes de la categoria Artística i Escènica és pel treball El Boscos i el Jardí de les Delícies. Treball presentat per l'Esteban Rodríguez. Moltes felicitats! Enhorabona, Esteban! Hola, em dic Esteban Rodríguez, soc de Terrassa, de l'Institut Cavall Bernat, i el meu treball de recerca ha anat sobre el Jardí de Delícies del Cusco, el qual és un quadre que des de fa moltíssim temps ha guardat molt interès en ell, no? Llavors, aquest treball que he dut a terme ha estat repartit en dues parts. Llavors, la part teòrica, vaig dur a terme una anàlisi i una recerca de la simbologia del propi quadre i a continuació, a la part pràctica, vaig fer una reinterpretació del propi Jardí de les Delícies agafant la visió des del Bosco i la meva pròpia per a plasmar-la en la societat actual i la qual ha anomenat el Jardí de la Insídia. Tot l'alumnat realitzarà una recerca d'allò més interessant. Prenem nota per elaborar les nostres. Bon dia a tothom, nosaltres som la Paula i jo, que sóc la Yasmin. Som alumnes de sessió de primària de l'Escola Sant Llorenç del Munt i avui us venim a presentar el Premi Joana Viernes 2021. L'alumnat que participa en aquesta categoria científica s'ha aproximat a la recerca a partir de mètodes de treball i tècniques científiques relacionades amb les ciències empíriques, amb contingut sociosanitari, les matemàtiques, el món dels processos tecnològics, entre altres. Així, els treballs presentats en la categoria científica dels Premis Joana Viernes 2021 són... Quina quantitat de colorants hi ha les begudes energètiques? Treball presentat per la Miratxell Vizcaina de l'Institut de Matadepera. Etiquetes nutricionals. Presentat per la desmaiora Isabel Godoy de l'Institut Cavall Bernat. Estudis sobre l'origen de les aigües subterrànies a Vacarisses. Presentat per Lucas de l'Institut de Vacarisses. El repte Supervivència o mort entre reines Mesor Barbarús. Presentat per Martí Closa del Col·legi Sagrat Cor. Originals i Erics, el paracetamol. Treball presentat per la Carla Arenas i la Dolça Serra de l'Institut Lliure de Cavall.
El Performat Remdesivir com a tractament per a la Covid-19, presentat per Marc Herrador de l'Institut Terrassa. Molta sort a tothom i felicitats per les recerques realitzades. I el Premi Joana Villarnés de la categoria científica és per treball. El programa que hem de servir com a tractament per a la Covid-19 de Marc Herrador. Enhorabona i moltes felicitats, Marc! Adéu! Hola, em dic Marc Herrador i sóc estudiant de l'Institut de Terrassa de segon de batxillerat. I he realitzat el meu treball de recerca sobre el profàrmac Remdesivir com a tractament per la Covid-19. Vaig escollir el tema una mica per l'emergència sanitària que s'estava produint, justament en el moment en què em disposava a escollir treball de recerca. I aleshores vaig escollir aquest antiviral que començava a fer-se notar dins del món de la ciència i que és un anàleg de l'adenosina, que el que pretén és inhibir la funció d'una polimerasa del SARS-CoV-2 i així disminuir la càrrega viral en els pacients. Finalment, després de seguir un assaig clínic del The New England Journal of Medicine, es va determinar que el Remdesivir tenia efectes notables en quant a la millora dels pacients i la reducció de l'estança hospitalària. De l'economia i de l'empresa, en el camp de les ciències jurídiques, en el camp de l'educació o altres com estudis lingüístics i literaris, periodisme, filosofia, entre d'altres. Així, els treballs presentats en la categoria humanística social per als Premis Joana Viernes 2021 són pares adoptius, pares afectius, treball presentat per la Marina Galera del Col·legi Sagrat Cor. La lluita del càncer infantil, presentat per Irene Morente de l'Institut Cabal Bernat. Estudi sobre l'aprenentatge, l'adquisició i l'ensenyament de segones llengües i llengües estrangeres, presentat per Alicia Navarro, de l'Ins de Bacarisses. La diversitat al teatre i a la dansa de l'Aina Herrero de l'Institut Torre del Palau. Gestió aeronàutica a Barcelona. Treball presentat per la Mira Ossalaiano de l'Institut Can Jofresa. I el joves què? El vot electoral als 16 anys. Treball presentat per l'Ona Bunyes, l'Arnau Sors i el Martí Serré. De l'Institut Viladecavalls. Molta sort a tothom i felicitats per els treballs realitzats. Ja tenim aquest guanyador. I el premi Joana Viernes de la categoria Humanística Social és pel treball i els joves què? El vot electoral als 16 anys de l'Ona Bunyes, l'Arnau Sors i el Martí Serret. Enhorabona als tres. Felicitats! Adéu! Hola, som l'Arnau, el Martí i l'Ona i som els autors del treball de recerca i els joves què? El vot electoral als 16 anys, una mostra en els municipis de Viladecavalls i Ullastrell. Vam triar aquesta temàtica perquè la problemàtica del vot als 16 anys ens interessa molt i perquè estem dins d'aquesta franja d'edat. En aquest treball volíem comprovar si l'aplicació del vot als 16 anys suposaria un canvi en el panorama electoral. A part, ens vam plantejar dues qüestions més. Els joves estan implicats en política? Aquesta mesura s'hauria d'aplicar en totes les eleccions? És per això que vam fer un simulacre d'unes eleccions amb els alumnes de batxillerat de 16 i 17 anys del nostre institut. També vam analitzar l'opinió de la població catalana envers aquesta proposta a través de dues enquestes i vam fer també una entrevista a la diputada del Congrés, Marta Rosique. Al comparar els resultats obtinguts del nostre simulacre amb els d'unes eleccions oficials, vam concloure que, en primer lloc, el vot als 16 anys no suposaria un canvi en el panorama polític espanyol,
ja que el factor edat no canvia els resultats. En segon lloc, mitjançant les enquestes podem afirmar que els joves sí estan implicats en política i que aquesta mesura no s'hauria d'aplicar a totes les eleccions. Els Premis Joan Avi Ernest 2021 ja estan arribant a la seva fi. L'Eneco i jo us presentarem els premis en la categoria de local. Com sabem, els Premis Joan Avi Ernest 2021 constitueixen el reconeixement oficial dels mèrits dels alumnes que demostren una preparació d'excel·lència a l'etapa de batxillerat. Aquesta categoria recull els treballs de recerca sobre la ciutat on viu l'alumne, algun personatge interessant o important. Així, els treballs presentats en aquesta categoria de local pels Premis Joan Avi Ernest 2021 són: ¿Cómo sería una terraza sin turismo de combustión? Treball presentat per el Kirill Kilev, de l'Escola Sagrat Cor. Sobreviure a Argelès. Treball presentat per la Lila Rubí, de l'Institut Torre de Pala. El rebost de la Creu Roja. Treball presentat per el Darío Pérez, de l'Escola Bedruna Vall. Com sempre, molta sort a tothom i enhorabona pels treballs realitzats. I el Premi Joan Avi Ernest 2021 de la categoria local és pel treball ¿Cómo sería una terraza sin turismo de combustión? Del Kirill Quílez Ortega. Enhorabona, Kirill! Felicitats! Adéu! Muy buenos días. Debido a la emergencia climática por la que estamos pasando, me planteé la idea de qué sucedería si cambiamos los vehículos de nuestra ciudad por eléctricos. Cada vez es más evidente que no podemos continuar del mismo modo, y uno de los sectores más contaminantes es la automovilística. Con este objetivo, me informé tanto de la flota de turismos de Terrassa, las emisiones, como de la distribución de las infraestructuras de recarga. Debido a que nuestra ciudad no podría llegar a albergar tanto vehículo por la escasez de puntos de recarga, me encargué de rediseñar una gasolinera convencional para que pueda llegar a recargar vehículos eléctricos. Con este objetivo, visité páginas web, documentales, leyes reguladoras e hice varias entrevistas. Para finalizar, me gustaría remarcar que a pesar del cambio, todavía seguiremos en ser problemas medioambientales. Por lo tanto, creo que debemos de optar por otra forma de medio de transporte, tanto vehículos compartidos como el transporte público. Molt bé, ara ja sabem quins han estat els treballs guanyadors, aquells que el jurat ha triat com els millors. Però els alumnes del Sant Llorenç, com ens anaven presentant, ja us han dit que hi havia molts treballs i tots eren molt bons. El jurat l'ha tingut molt difícil per triar. De fet, en ocasions no sabien ben bé a qui donar-li el primer i llavors hem donat un premi per categoria, però realment els treballs són molt bons. Tots són excel·lents. Per això esteu en aquests premis, perquè són treballs excel·lents. Llavors, per donar una mica de difusió a tots els treballs, hem elaborat una publicació digital en la que surten publicats tots els treballs, els 26 treballs íntegres. I hem incorporat en aquest treball, en aquest llibre digital, hem incorporat també els vídeos que ens heu enviat per presentar els vostres treballs. Veure aquest llibre digital és molt senzill. El tenim penjat i és una adreça molt senzilla que us enviarem i que podeu veure sobre escrita a la pantalla. És molt fàcil, ja.cat/PremisViArnest21. En aquest enllaç podreu mostrar tots els treballs presentats a la resta de col·legues del centre,
al professorat i a les vostres famílies, que ben segur estaran molt orgulloses de la feina que heu fet i fins a on heu arribat. Llavors, també us enviarem al centre ben aviat uns diplomes de participació i uns obsequis a tots els participants. I als premiats, doncs, us donarem un obsequi una mica més especial. Esperem que amb aquest recull de treballs, amb aquest diploma, quedi reconeguda la vostra perseverança, la vostra dedicació, com deia el Jean-Michel al principi, per fer aquest treball que us acompanyi en la resta de la vostra vida personal i professional. Endavant!